Bé, ara explicaré com fer un efecte de clon, per clonar en aquest cas em clonaré a mi mateix dues vegades. Bé, he preparat una pista on estic assegut en una estació de treball i he preparat una altra pista on estic assegut a l'altra estació de treball. Ara el que vaig a fer és, a partir d'una màscara, retallar una de les dues imatges, en aquest cas aquesta que és la superior, de forma que faci una transparència cap a la pista de sota. I això com es fa? Doncs és molt senzill. Directament agafo l'eina de la pluma per fer la màscara i retallaré aquest tros de la imatge procurant que agafi en aquest cas tota la zona aquesta d'aquí i que no em quedi, per exemple, un monitor tallat a la meitat, perquè després segurament d'una imatge a la imatge de sota no hi haurà exactament el mateix, per tant no retallaré una imatge de monitor. Reajusto la màscara i ara fixeu-vos com el que tenim és, si paro la pista de sota, doncs tenim aquest tros d'imatge retallat que em fa transparència cap a la pista de sota. Una altra eina interessant és, si me'n vaig aquí, edició de la màscara, és poder fer una mica de calat a la màscara de forma que em suavitzarà la transició entre una imatge i la imatge següent. Fixeu-vos, si ho exagero perquè es vegi, doncs li faig un petit suavitzat a la transició de la màscara i ara, si torno aquí a ajustar la pantalla, doncs veureu com ja tinc un clon de mi mateix. Com podeu veure, estem en rigorós directe des del carrer de Sebastián de Sarrià. I ara el que faré és que les he posat al revés, la pista de sobre és aquesta primera d'aquí. Tornaré a fer una màscara, però faré un efecte d'explosió, de forma que el que vull fer és desaparèixer de la imatge. I això com ho faré? Doncs d'entrada, igual que abans, me'n vaig aquí i em faig un retall de màscara, de forma que aparegui a la pista de sota. Estic sempre dintre la màscara i aquest tros d'aquí doncs el reajusto una mica més. I ara què és el que faré? Doncs aquesta pista de sobre duplicar-la, perquè el que jo vull és que a partir d'un moment determinat fer explotar aquesta imatge. Com? Doncs primer de tot Ctrl+C, Ctrl+V, duplico la pista aquesta i el que faig és que quan acabi una continuï amb l'altra. Per tant, no es notarà, no s'ha de notar el canvi. Mireu què he fet. Faig que quan acaba aquesta pista, continua la pista de dalt, que és exactament igual. Però ara aquesta pista de dalt el que faré és, primer de tot, congelar-la. Hi ha una eina molt interessant que és Tiempo, Congelar fotograma. Això que em permet que a partir d'aquí aquesta imatge queda congelada, la imatge vull dir aquesta que està dintre de la màscara. I ara li aplicaré un efecte que tenim aquí a la pantalla de controls d'efectes, que ja l'he buscat, que es diu Scatterize, que l'aplico a sobre de la pista aquesta que he congelat. I aquest efecte què fa? Doncs aquest efecte, mireu, si me'n vaig aquí a l'Scatter, el que em fa és com una explosió de partícules, i el que faré és començar amb un valor de 0, memoritzar aquest valor, i per això doncs, ja sabem que el que hem de posar és un keyframe, és a dir, aquest puntet d'aquí memoritza l'estat d'aquest paràmetre, i una mica més endavant el que faré és posar-lo doncs, a un valor una mica gran, de forma que es vegi aquesta explosió de partícules. Encara farem una altra cosa, és en aquest punt d'aquí, a la pista, perquè vull que aquestes partícules acabin desapareguent, doncs perquè desapareguin el que faré és una fusió de l'opacitat de la capa, i per fer-ho, doncs, en aquesta capa d'aquí, dintre dels paràmetres de la capa, a transformar, doncs aquí posaré un keyframe, de forma que estem en aquest punt amb una opacitat del 100% de la màscara, i ara, una mica més endavant, el que faré és treure l'opacitat de forma que la faig transparent. Això que em permet que aquestes partícules que s'estan generant fonguin i desapareguin.